A primera vista són les obres de reurbanització del carrer del Ripollès, al districte de Sant Martí, però darrere d'aquestes tanques s'amaga un refugi antiaeri de la Guerra Civil Espanyola. Es creu que a Barcelona hi van haver 1.400 refugis i aquest és el número 173. No se sap si realment aquests refugis se van arribar a construir o no, però sí que estan anotats, estan inventariats. Llavors, aquí teníem el refugi del carrer Ripollès, així, a seques. Podria haver sortit aquí com a un altre lloc, però el vam detectar en la màquina i va sortir aquí. Datat de l'any 37, aquest refugi formava part de la defensa passiva que va construir el veïnat de la zona. Un espai de 100 metres de llargada, gairebé 2 d'alçada i 1,5 d'amplada, on hi podien cabre de 200 a 300 persones. Són galeries fetes en les argiles o el torturà, que és un material geològic molt resistent de la ciutat de Barcelona, i llavors és fer el forat, fer la galeria, i llavors revestir la galeria amb totxanes, que fan, són les parets i també la volta. Seria la volta catalana, que és molt resistent. Encara s'hi conserva l'antiga instal·lació elèctrica i s'hi han trobat objectes d'ús domèstic com coberts, olles i cubells. En un dels túnels que va quedar inacabat també s'hi poden veure inscripcions. Una empremta de la vida que havien de fer molts barcelonins i barcelonines a 6 metres sota terra. Un cop enllestides les obres del carrer i per l'especificitat del refugi, s'hi podran fer visites puntuals en grups reduïts.